Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta vegada, com que us he fet enquestes a veure què és el que us agradaria més que us fes, moltes de vosaltres m'heu dit que volíeu una faldilla bàsica amb goma, veieu? Tipus així. Doncs el que farem serà això. Vinga, comencem. Dobleguem la roba per la meitat i esquadrem perquè ens quedi ben recta. Ara hem de calcular el que seria la llargada. És a voluntat i a gust de cadascú. En aquest cas són 85 centímetres. I tornem a esquadrar. Recordeu que la llargada que escolliu li heu de sumar 6 centímetres més, que seria la mida de la goma més la vora. Ja podem tallar. Perquè em quedi més bé, tallaré els dos cantos de la roba perquè tenen parts blanques. La primera costura que farem serà la de dalt a baix. Aquesta ens la subjectarem amb agulles perquè no se'ns mogui. Cosirem i overlocarem aquesta costura. També la planxaré per deixar-la tota cap al mateix costat. En un dels dos extrems de la faldilla, que serà a la vora, farem una voreta de centímetre i centímetre. Tornarem a planxar-la. La mida de la goma dependrà de la cintura que tingui la persona a la que li esteu fent la faldilla. Jo ho estic fent amb una goma de 70 centímetres de llargada per 2,5 d'amplada. Distribuïu en 4 parts la mesura de la goma. Fixeu-vos bé com ho faig. Farem el mateix amb la faldilla i això ens ajudarà a que quedi ben repartit l'arrugat. El primer que faig és ajuntar el cercle de la goma. Ara el que farem serà ajuntar cada agulla amb la seva agulla, l'agulla de la goma amb l'agulla de la roba, i això distribuirà perfectament l'arrugat. Ara el que farem serà passar el repunt. Fixeu-vos que deixo com a mig centímetre de separació. Ara és el moment de passar l'overlock. Ara fixeu-vos que ho doblego i el que farem serà passar un repunt just per on estava l'altre. Heu de tenir en compte que no us quedi ni entregirat i us quedi ben planeta. Aneu estirant la roba i que us quedi planeta.
Ja tenim acabada la nostra faldilla. Veieu que xula? Doneu-nos like i comenteu i subscriviu-vos al nostre canal. No oblideu d'etiquetar-nos si ho feu.